Em preparo per acollir el que Jesús em vol dir en aquesta estona de pregària. Em tranquil·litzo, intento deixar de banda tot allò que m'atabala i que em distret, i que miro de concentrar-me en què ara coneixeré de Jesús. En el cor faig créixer les ganes de saber més coses d'aquest amic, que és Jesús. A mesura que Jesús va anar fent-se gran, Déu li va anar bufant al cor una gran idea, fins que va comprendre que allò era una notícia tan bona que no podia callar. Havia d'explicar-los als altres aquesta idea, que Déu és com un pare que només busca el nostre bé, però per al seu projecte Jesús necessitava persones que l'ajudessin. Així que va sortir a buscar-les. Jesús es dedicava a anar de poble en poble. A cada lloc on arribava els deia el mateix. Ja arriba el regne de Déu. Convertiu-vos i creieu en la bona notícia. I és que Jesús sabia que la gent necessitava escoltar alguna cosa bona, que els donés esperança, i sabia que aquest és el missatge del Pare Déu. Hi havia un llac a Galilea que era enorme. Un d'aquells dies, quan passava per la vora del llac, va veure dos pescadors tirant les xarxes. Eren molt semblants, perquè eren germans. Es deien Simó i Andreu. Jesús es va quedar mirant-los, ells el van mirar també. Llavors Jesús els va dir: Per què no veniu amb mi, que en lloc de pescar peixos cal ajudar que les persones entenguin la bona notícia? Ells es van mirar i van somriure perquè els va agradar la idea. Van deixar la barca i se'n van anar amb ell. I el mateix va passar amb altres dos amics seus, Jaume i Joan, que estaven cosint les xarxes. Tots van marxar amb ell, així es va anar formant un grup d'amics que havien de compartir junts el projecte de Jesús. Jesús no podia fer el projecte tot sol. Què és el primer que penses quan t'expliquen un bon acudit o quan et passa alguna cosa increïble? Què estàs desitjant explicar a tothom? Doncs això li va passar a Jesús i va demanar ajuda als altres que després van acabar convertint-se en els seus millors amics. Això em passa a mi també. Per fer coses m'ajunto amb els meus amics, que són aquells amb quan em comparteix el que passa. Els que creiem en Jesús som el seu equip. Ens ha escollit per explicar als altres el missatge de Pare Déu. Si cerques quelcom a la vida que et faci viure content, aixeca els ulls de la terra i veuràs un cel serè. És lliure sense eslògans com el vol que fa l'ocell. Vine amb mi, amic meu, farem junts el camí. Vine amb mi, amic meu, el món serà nostre, sí. Vine amb mi, amic meu, farem junts el camí. Vine amb mi, amic meu, el món serà nostre, sí. Farem un gran foc amb l'espurna que cremi la llenya en cantar. El vent portarà la notícia amb paraules d'amistat. La llum traurà les ombres que no ens deixen mai pensar. Vine amb mi, amic meu, farem junts el camí. Vine amb mi, amic meu, el món serà nostre, sí. Vine amb mi, amic meu, farem junts el camí. Vine amb mi, amic meu, el món serà nostre, sí. En sobren tantes paraules que amaguen la veritat. És l'hora de l'esperança que ens ajudi a veure-hi clar. És temps de dir sense por que el que val és estimar. Vine amb mi, amic meu, farem junts el camí. Vine amb mi, amic meu, el món serà nostre, sí. Vine
cor que mou la història, mai ningú com ell de gran. Jesús que amb tu camina i ens dona a tots la pau. Vine amb mi, amic meu, farem junts el camí. Vine amb mi, amic meu, el món serà nostre, sí. Vine amb mi, amic meu, farem junts el camí. Vine amb mi, amic meu, el món serà nostre, sí. Ara acabarem aquesta estona amb una pregària de comiat en la qual repetim: gràcies per comptar amb mi. Jesús, perquè has vist que puc ser un dels teus amics. Gràcies per comptar amb mi. Jesús, perquè vols que t'acompanyi. Gràcies per comptar amb mi. Jesús, perquè puc explicar als altres la teva bona notícia. Gràcies per comptar amb mi. Jesús, perquè coneixes el meu nom. Gràcies per comptar amb mi. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.